Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Movem Tortosa i el PSC concorreran junts a les municipals del 28 de maig. El candidat de Movem, Jordi Jordan, i el candidat socialista, Víctor Grau, han explicat que la voluntat d'aquesta unió és assolir un canvi de govern a la ciutat governada per Junts per Tortosa en els últims 16 anys. I el que pretenem precisament en esta candidatura de progrés és oferir, ara sí, d'una manera molt més àmplia, molt més transversal i molt més unitària, un projecte de ciutat en positiu per a fer que d'una vegada per totes realment arribi este canvi que pensem la immensa majoria de tortosins i tortosines. Ens trobem en un moment a la ciutat en què entenem que cal doncs, practicar una política de canvi amb un projecte més transversal, progressista, que ens permeti d'alguna manera doncs, donar-li un tomb a la ciutat, intentar doncs, vincular les propostes que encapçalava Movem i que el PSC també impulsem en el nostre programa i de cercar aquest acord. No? Jordan encapçalarà la candidatura i la resta de la llista serà proporcional a la representació que tenen actualment les dues formacions a l'Ajuntament. Tot i que encara no es coneixen més detalls de la llista i del programa electoral, els dos partits han avançat que els vots sumaran per al PSC en l'àmbit del Consell Comarcal del Baix Ebre. Pel que fa a una possible suma d'altres formacions polítiques, Jordan els ha animat a apostar per aquest govern progressista. El que sí que esperem és que aquestes forces progressistes, a partir del juny o del maig, de finals de maig, s'acaben sumant, no?, a un govern progressista i alternatiu i de canvi, que és el que defensem d'una manera claríssima en aquesta nova candidatura que avui presentem. Tant Jordan com Grau han destacat la bona entesa de les dues formacions. Vam detectar doncs, que hi havia sinergies polítiques importants entre nosaltres, que a més compartíem propostes programàtiques en totes les dues formacions i que evidentment havíem de donar l'oportunitat a la ciutadania, però una qüestió també de transparència política, cosa que també hem de començar a practicar. L'acord s'ha tancat en clau local i els dos partits faran el seu camí en la resta de municipis de les Terres de l'Ebre.